Lucas, tranquilo, Lucas. Va Rubén, va Rubén. Venga, Discay. Grande, máquina, grande. Vamos, chavales, vemos, Venga, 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 chicas, a tope, Venga, venga, a tope. Vamos, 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 vamos. Sonrisa, acordaros de la sonrisa. Vamos, vamos, vamos. Vamos, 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 chicas, vamos. Venga, a tope, a tope. Dígale al Frank que el tira, Venga, per aquí, per al mig de la calzada, vamos. Venga, va, nice. Per aquí, per aquí. Venga, venga, venga. Lidia, vamos. Venga, bien. Venga, que llevan la mitad ya. Venga, aprieta, va. Venga, Carla. Super, super, super. Molde, molde. Venga, molde, Carla. Va, molde. Super. Molde, crack. Molde. Molde. Vamos, Laia. Molde. Vamos, super. Molde. Super. Va. Bien, venga, uno menos, va. A por otro. La seva bicicleta per menjar encara en aquest segon tram 3 quilòmetres regulars. Sí, agafa-la oberta. Molt bé. Vamos, crack, vamos. Venga. Me cago en la media.
Grande, grande, capitán, grande. El primer classificat que apareix per la recta final. Últims 50 metres, 30 metres. Som-hi, som-hi, aplaudiments. Felicitats! Felicitats! La posició també tancant en aquesta segona plaça, David. Per tant, també el felicitem per aquest campió també finalitzant a la casa també del Club Llavor. I estem també a l'espera de l'estació. Com dèiem, després és el torn dels benjamins i dels més menuts que estaran al final, com el Nico. El Nico serà algo, Nico, A mí también, yo no canto victoria porque estamos ahí. La familia también viene por ahí, Molt bé, Robert, descansa, tio, Ara per això, ara té vostre bonito. Escolta. Cuida el bé, sisplau, Ahí està. Mira el papa ja pateix, Bé, tio, li dona a parlar, si li dona bé, Molt bé, Robert. Felicitats, que vagi molt bé. La mama que volia gravar i no ha donat temps. Va, anem a fer l'altre vídeo, va, parla. Vale, i tornem a parlar. Sí, digues el mateix que encara ets genial, A veure, sí, ja, acción, vueltes cámara, acción, ahí está. Robert, ¿cómo anda? Tío, ¿te ves la barra, Mira, contento també, que bé. Ahí està, no s'ha res, vagi molt bé. I seguim veient com va Leon. Aquí estàs, també el Marc. Marc, com ha anat això, Mira, si són amics, ara que bé. Aquí tots som amics. Els benjamins que sortiran també. Esperantes mentre s'han arribat. Es vol un membre de Tric Café, també arribant. Ahí està, vamos, con estilo, amigo. Tenim per aquí la primera i la segona, que s'ha micat, la primera i segona. I tu la segona, Que bé, noies. Som amigues o no, Molt bé, com ha anat això, o no? Sí? Com us dieu? A veure, veniu, Manxera, home. Vale, com tu? Molt bé, Olímpia ahí. I Clara, que us ha reconegut, us ha agradat. Tenim per aquí la primera i la segona, que s'ha micat, la primera i la segona. Mira com ha quedat això. La primera, si no, no. I tu la segona, Que bé, noies. Som amigues o no? L'Olímpia de Clara, superbé ho han fet això, Les dues primeres han superat la prova a la Vina. Després, ahí està, 8 i 9 anys benjamins, no me queda lejos.
500 metres a peu, 1 quilòmetre i mig en bici i últims 200. Novament a peu, és aquí. Posant recorregut, posant l'edat, 15-1. Molt bé, deixa la parada, ja està avançant, va. No vol descansar, va. La Olimp de la cara, supereu en fet això, Aquest moment superarà la prova a la vida. Després de l'entorn ja per fer. Aleix, l'Aleix, la foto d'esprint impressionant, Aleix. Madre mía, sí m'agrada, cari meu, això pot seguir com facin sprint, ahí està. Molt bé, Aleix, ahí està. L'Aleix, Mira, molt bé, És l'Aleix. Com es diu? Aleix, l'Aleix, la foto d'esprint impressionant, Aleix. Madre mía, sí m'agrada, cari meu, això pot seguir com facin sprint, ahí està. Molt bé, Aleix, ahí està. Tira, vamos, venga, te voy contigo. Ahí está, el equipo de Trigo La Fe esperando al company. Venga, Xavi, Alejandro, ¿estamos preparando ya o no, amigo? Amigo del alma. Y no le he hecho caso. Digues algú, explica la manera com han recorregut, si has vist alguna formiga. A ver, Lucía, ¿se ha escapado todavía o no? Lucía, ¿qué más? Lucía Durán, no vayas descansar, por favor, tú, Som més? Quants són? Escolta, amigos. Molt bé, uno, dos, tres, no m'enganyis, Venga, ahí está. Venga, se les arranca bien. Te puedo pasar, Me puedo una entrevista, tengo fans. Hasta escuchar a mi madre y mi abuela y poco más. Somos más cada día. Andrea, gracias, Ahí está.